vaig explicar-vos la dinàmica Nom amb ritme. Aquesta dinàmica servirà per a conèixer el nom dels participants d'una forma molt original. La persona educadora comença el joc dient el seu nom a la vegada que se pega les cames i diu Lidon i després diu el nom de la persona que té asseguda a la dreta però dins d'aquest ritme. Per exemple, vaig a fer el exemple de seguit. Comencem. Lidon Maria i després Maria continuaria així fins al final de la redonda.